tècnics i especialistes, metges i ecologistes posen en dubte i s'oposen frontalment a aquest projecte. Ens alerten de les seves greus conseqüències per a la salut. L'administració fins ara ha recolzat el projecte d'incineració a la Samsung. Veiem les imatges. Afecta a tots i ens preocupa. Parlant de participació ciutadana, la propera setmana comencen els actes de commemoració pels 50 anys de Ràdio Sant Feliu. Durant el mes de març es faran programes especials, cursets introductius al món de les zones i jornades de portes obertes. Amplien la informació Sònia Segalés i Javier Castellanos. Endavant! Som aquí a la Ràdio Sant Feliu de Llobregat, que li volíem fer una entrevista al Paco Iglesias, que és el director de la Ràdio Sant Feliu, però no ha sigut impossible fer-li per problema de la ràdio, perquè està fent administratiu i està molt treballant. Llavors, un company de la nostra empresa, un redactor, li farà l'entrevista per també. Hola, bon dia. El nostre company Javi ha fet una entrevista a Paco Iglesias, director de la Ràdio Sant Feliu de Llobregat. Ara veurem l'entrevista que li va fer. Com van ser els inicis de la ràdio en l'any 1958? Doncs bon dia, Sònia. Doncs, com molt bé has dit, li he fet una entrevista al senyor Paco Iglesias i ha sigut molt amable i molt sincer en aquesta entrevista que li he formulat. Respecte a la pregunta de com van ser els inicis a l'any 1958, m'ha respost que van ser uns inicis molt durs, ja que l'aspecte econòmic i l'aspecte tecnològic no estava tan avançat com està avui en dia. Quins canvis hi ha hagut a la ràdio i al municipi? Tant a la ràdio com al municipi m'ha respost que els canvis que hi ha hagut són els que n'hi ha hagut a tota la societat en general. Canvis d'idioma, canvis de moneda, en fi, canvis de tot tipus que tot el món ja sap. De quina forma esteu celebrant l'aniversari? Li he donat la meva enhorabona per aquests 50 anys que porten d'esforç i d'èxit al municipi de Sant Feliu i al voltant, i m'ha respost que estan celebrant a lo gran, ja que ells continuen en un projecte que van començar altres persones fa molt temps. Hi va haver-hi molta censura als anys 60? Respecte a aquesta pregunta m'ha respost que evidentment que hi va haver molta censura, ja que no podien parlar ni com l'idioma que ells volien ni tenien que dir coses que estaven marcades per altres persones, és a dir, no hi havia una llibertat d'expressió tanta com avui en dia n'hi ha. Quina va ser la notícia més impactant que va emetre la Ràdio Sant Feliu de Llobregat? M'ha contat diverses anècdotes, però la més impactant així que ell recordava va ser la del descarrilament d'un tren de mercancies que anava de Martorell a Barcelona i que no va ocasionar víctimes, però sí molts danys materials que en aquella època van ser molt difícils de reparar. A quins municipis arriba la Ràdio Sant Feliu? Quan li he formulat aquesta pregunta, jo imaginava que em diria que només a Sant Feliu de Llobregat,
En canvi, m'ha dit que arriba a tota la comarca del Baix Llobregat, inclòs municipis que tampoc n'hi estan al voltant, encara que la freqüència i el so que arriba fins allà no és tan bo com el d'aquí mateix. Quins són els programes més importants? Doncs aquesta pregunta m'ha respost que el més important que tenen és la música, que l'audiència que tenen és molt fidel i el que volen és, els tenders sobretot, tenen la ràdio com hilo musical, per tant, moltes vegades la música és d'allò més important. També tenen entrevistes que fan quan ve alguna persona important i així sí que destaquen en audiència, encara que també disposen de programes més específics i més concrets. Teniu programes de les noves tecnologies? Doncs com ja sabia que l'he fet aquesta pregunta i ens ha anomenat a nosaltres a la Casa d'Oficis, ja que tots els dimecres a les 12 tenim un programa que és per explicar el curs de dinamitzadors digitals i el de tècnics microinformàtics. Quantes persones hi treballen? El primer que m'ha dit quan li he fet aquesta pregunta va ser que si jo volia buscar treball a la ràdio. Sincerament li he dit que no, que a mi el que m'interessa és la dinamització digital, però m'ha respost que hi treballen poques persones al local, encara que són moltes i moltes, ja que no es veuen perquè estan o buscant informació o redactant, o a Barcelona estan treballant també, que tenen un altre local, i per tant no solament treballen la gent que veuen a la ràdio. Té molta audiència? Com ja he avançat abans, l'audiència és molt fidel i a les ràdios locals no és gaire important, ja que sempre tenen la mateixa audiència, és una audiència petita però molt bona, i quan s'aglomera la gent és, com ja he dit, quan ve algú important, ni una entrevista o algun acte específic. Respecte a les instal·lacions, ens podries dir com són? En aquesta pregunta m'ha respost que, com ja saben, són dues plantes compostes de diverses sales tècniques per poder emetre en directe i en diferit. Però també m'ha destacat que han tingut diversos problemes per goteres, ja que no està molt bé l'edifici, ja que es tracta d'un edifici antic, i que quan hi va haver una nevada molt gran a Sant Feliu van tenir molts problemes amb el tema d'emetre en directe, en diferit i tot el que això comporta. Teniu algun projecte al futur? En aquest sentit ha sigut molt correcte i el que m'ha respost és que pretenen continuar com avui en dia continuen i seguir treballant amb esforç i per poder donar una bona informació a la ciutadania. Per vostè, quina és la millor opció? La televisió o la ràdio? Quan li he formulat aquesta pregunta jo esperava que em contestés la ràdio i si en canvi m'ha sorprès que em digués la televisió, i el motiu que m'ha donat és perquè a la televisió també hi ha comunicació no verbal, el que ell destaca que és molt important i que en canvi la ràdio aquesta informació no la pot oferir. Per la meva part ja he acabat. Fins una altra.